digamos, un 4-1. Sí? És a dir, entre les quatre persones el que estàvem fent fins ara era que cadascú dibuixava, no? Escollia quina part del cos i amb aquesta traçava les línies, dibuixava. Vale, doncs ara serà una decisió externa, és a dir, jo escolliré, jo i les altres tres persones que estan aquí amb mi, decidirem amb quina part del cos dibuixa, en aquest cas el David, sí? I el mouré. El puc desplaçar. Clar, ara sóc jo sola, sí, però seríem tres més. Coses importants. Ell ha d'estar disponible, totalment disponible. Sí? No és un titella, no és un blendy blue que cau, però ha d'estar completament disponible. Sí? O sigui, no es pot... resistir. Gràcies. Si afegeixi, si no em deixo, pues no funciona. Clar, ha de deixar-se. Sí? Intentem que no faci això, sinó que realment arribi. Això és la seva disponibilitat. I la meva, jo haig de ser molt clara a l'hora de donar-li la informació. No pot ser que li faci una cosa així com ai, és que no s'enterarà. O sigui, realment, jo tinc aquí davant un cos que està disponible per mi. Llavors haig de tenir aquesta responsabilitat i aquesta consciència. I haig de jugar, haig de tenir sobretot la curiositat de on el vull portar. Sí? El miro, el... Li haig de donar l'ordre com superclara, no? Ara m'he resistit. Sí, però si jo vull... Això com... Vull que baixi, vull que pugi... És com... Haig de ser super, super, super clara. Sí, gràcies. Haig de ser molt clara donant l'ordre. I ell ha d'estar molt disponible. És important que la persona... Som manipuladors ara nosaltres, no? I és manipulada. Vale? Aleshores, és com si fos un titella gegant, no? Aleshores... L'hem d'acompanyar tota l'estona. Què és el que vol que faci? No estem així. No, és com... no. Clar, a més, som quatre persones portant, amb la qual també ens hem d'escoltar amb la resta de la gent, per no partir-la per la meitat. No? No tenim cap a... vale? Aleshores, estem atents amb els altres i estem amb la persona, estem a prop. No estem... De manera que també nosaltres ens anem movent. També tenim mobilitat nosaltres amb ella, amb aquesta persona. Sí? Vale? I no ens ho pagar. Perquè són quatre, amb un sol cos, veiem com ens ho fem. I no hem d'estar sempre al mateix lloc, no hem d'estar sempre portant el braç. De sobte estic portant el braç, però de sobte li deixo el braç perquè veig un altre forat i me'n vaig aquí. Sí? No sempre ens quedem en una part, podem canviar de posició. Abans de començar a manipular la persona, estem una mica aquí amb ella, que ens noti, ¿vale? No comencem a saco. No? Vale, estem amb ell, una toquem... Sí, una manera de demanar permís. De demanar permís, de dir, te vas a manipular, que lo sepas. Sí. Val? En recordeu-vos de tota la informació que teniu al vostre propi cos, de quan us heu mogut, quan estàveu dibuixant en aquesta sala, que dibuixàveu amb diferents parts del cos. Aquesta informació queda al vostre cos. Ara li traspassem a ella. És com si volguéssim que fes el mateix que hem fet abans nosaltres. Jo he dibuixat amb l'esternón, vull que tu també dibuixis amb l'esternón, o potser amb l'orella, sí? Vull que dibuixis. Ara l'ajudarem nosaltres. Ara la decisió és externa. Abans la decisió era interna. És que la puc acabar deixant estirada al terra, movent... Puc fer el que vulgui amb ella. Mentre la miro i la moc, me'n recordo de respirar i de relaxar la meva mandíbula. I a mi que em mouen, també
me'n recordo de respirar i de relaxar la mandíbula. Escolto a la resta de grup, què és el que està passant. No em quedo només amb el meu peu o amb el meu cap, sinó que és una feina conjunta. Quins dibuixos fem entre totes? Ara el que farem serà recollir tota la informació que té el nostre cos, sí? Tot el que hem fet, podem fer tu i jo? Sí. Gràcies. Llavors, sobretot portar com a la consciència, portar al ara les últimes dues coses que hem fet, sí? Que és com dibuixar per la meva pròpia voluntat amb diferents parts del cos, i també quedar-me impregnada amb aquesta sensació que he tingut quan em manipulaven per dibuixar, sí, que m'agafaven altres persones. Llavors ara el que faré serà, amb aquestes mateixes sensacions, amb tota aquesta informació, no només de sensació, sinó de possibilitats que té el meu cos, de traçar dibuixos, de traçar trajectòries, em mouré. Bueno, puc moure jo? Vale, doncs el David és la persona i jo sóc el mirall. Llavors el David es mou amb tota aquesta informació que tenim, que ha passat, no?, pel meu cos fins ara, i jo el copio. Ja està, només això, el joc del mirall. No em puc quedar sense informació, perquè tinc infinites possibilitats, o sigui, ja he provat quines coses li poden passar al meu cos, o sigui, què faig ara? No, què faig ara? El teu cos ho sap, perquè acabem de passar per això, com infinites possibilitats de traçar milions de línies, dibuixos, punts, sí? Amb el nostre cos. Llavors, és com tot el rato viatjar de la ment al cos, del cos a la ment, què és el que puc fer? Tot el que vulgui. Sí? Doncs juguem amb la nostra parella. Estàs amb el traure-se. És un dia això, un dia de sortes.
aquí es complica. Com s'ha de creuar? Ai. Intento dir-li amb el cos. Exacte. Recordo que tinc l'eina del desplaçament. Tinc una sala enorme per utilitzar. Doncs ara ja, sí, o sigui, anem a fer el super mix de la suma de tot el que hem fet durant el matí. Llavors hem fet el joc dels... L'últim que hem fet és el joc dels miralls. Ja anem a fer el mateix, però en gran grup. Llavors nosaltres li anomenem l'ombra, sí? Llavors em poso amb vosaltres, vale? Llavors, bueno, l'ombra o el joc de la reina. Llavors, ara heu de fer el que jo faci. Me gusta mucho a mí. Tota la resta del grup es va col·locant, intentem que no sigui en línia recta, ¿vale? Que no esteu així, sinó que ocupem l'espai. És més fàcil que em vegis des de darrere, llavors podem estar a un pam, podem estar a 2 metres, però sempre com aquesta sensació, com una munió de peixos, sí? Com una bandada d'ocells, pues aquesta és la sensació que hem de tenir. Vale, pues, evidentment, comencem. Evidentment, jo els haig de donar com el temps perquè elles puguin veure què és el que estic fent. No ha sido tan fácil. No ha sido tan fácil racionalizar el juego y que no haya perdedores. No todo nos vale, no todo nos vale. Si realment estem totes juntes, quan jo faci així, la reina és ella, perquè totes la veiem a ella. Sí? És qui està al lloc més, al punt més septentrional de la nostra formació, de la nostra bandada d'ocells. Llavors ara, totes les seguirem a ella. Sí? Per això és interessant que realment no estiguem, bueno, per això i per més coses, no? Però que no estiguem en una línia recta, sinó que fem com una... Sí, com un pelotón. Ara seria ella. Quan ella decideixi, ella, el seu moviment canvi, doncs seria ella. Sí? Això, anem variant. És important que si ens perdem no passa res. Si a sobte estàs fent una cosa i em perdo, el mateix, ja m'enganxaré, sí? Si no, és un plan de... No, però per aquí he hecho otra cosa, pues el següent moviment ja l'agafaré, d'acord? Coses que poden passar, pues que en l'últim moviment jo m'he quedat aquí, llavors ara el meu primer ocell no el veig, però la veig a ella, que ella veu a ella, que ella veu a ella, i que totes estem veient-la a ella en certa manera, sí? Vale, lideratge compartit. Som-hi. T'he vist superhàbil. Vale, doncs queda molt clar que ens, no que podem desplaçar-nos per l'espai, sinó que ens hem de desplaçar per l'espai. Tenim una supersala i l'hem d'aprofitar. Fica més enrere.
que ja quedi més per davant. No ha sido tan fácil racionalizar el juego y que no haya perdedor. No hay que hacerlo bien. No todo nos vale. Mirándola hacia ella. No todo ¿vale? nos vale. No, ellos mirándote a ti. No te vas a colocar. Por allí, por allá. Las reglas cambiaron y pasamos a mayores. Vientos de levante. Levantan las faldas de vecinas y cantantes. Ah, vale. Era inevitable. Anda ella. Tanto domingo nos dejó. En aire y hueso fueron llegando cada vez un poco más lejos. Fue divertido contemplar el crecimiento imparable de lo que era solo un juego. Ho hem d'enganxar sense intentar parar quan es canvia el rol. Tenemos que asumir que somos líderes. Líderes. Los nuevos encuentros en las celdas de verano. Hem d'assumir, quan ens quedem davant, ho hem d'assumir. Hem d'assumir que som els líders en aquell moment. Ho hem d'assumir. Seguim amb el que estem, però ho hem d'assumir. Hem d'assumir. Quan estem davant, si veiem que estem així, és que tu eres el líder, perquè estàs mirant per atràs. Vale, doncs per acabar, anem a compartir-ho. Vale? No dic de parlar, sinó tothom mira i elles fan. Cet air qui m'obsède jour et nuit, cet air n'est pas né d'aujourd'hui. Il vient d'aussi loin que je viens, traîné par 100 000 musiciens. Cambio. Un jour cet air me rend la folle, sans toi j'ai voulu dire pourquoi. Cambio. Mais il m'a coupé la parole. És així. Canvio, si estoy mirando para atrás, cambio. Il arrive en courant derrière moi. Param, il me fait le coup du souviens-toi. Cambio. Param. C'est un air qui me montre du doigt et je traîne après moi comme une canne. Cambio. Aquí hi ha un canvi. Cet air qui La del medio no. Molt bé, però ella ho ha assumit. En aquest cas ho ha assumit. Molt bé, posa't davant. Tu és el poder. Clar que sí. Hi ha pas de raison pour que tu ne pleures pas avec tes souvenirs sur les bras. Canvi. Aquí hi ha un canvi. Torna a tocar ella. Les 20 ans font battre tambour. Je vois s'entrebattre des gestes. Toute la comédie des amours sur cette terre qui va toujours. Canvi, claríssimament. Param. Cambio. Des je t'aime de 14 juillet. Cambio. Ha de ser la primera, no podem seguir a la de gris si la tenim darrere, és impossible això. La primera és la noia d'ulleres, exacte. Cambio. La Marina, la primera. Cambio. Ulleres. Si ens quedem a la punta, ens tocarà cada 2x3. Cambio. Granate l'idea. Cambio. Cambio. Un final. Va. J'en ai tout un solfège sur cette air qui part.
Clávalo, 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 clávalo. Gracias. Molt bé. Molt bé.